Presentem La rebel·lió dels plàstics animals de Jordi Colonques, publicat per Onada. Jordi, benvingut. Hola. Presenta estos plàstic animals. Els Plàstic Animals és una novel·la per a lectors de més de 10 anys i és una novel·la de divulgació científica. Jo el que faig és divulgació científica amb ficció per a joves. I és una història d'aquelles com les que jo llegia quan era més menut, que eren una col·lecció de llibres que es va posar molt de moda, que eren de Tria la teua aventura. És el que es coneix, com a recurs narratiu, es coneix com hiperficció explorativa, i és que el lector és el protagonista de la història i ha d'anar escollint entre diverses opcions que li donen, i això fa que vagi dirigint-se cap a uns finals més convenients o uns altres més dramàtics. Amb això la història té com uns 4 finals i el lector pot escollir quin és el més... Però porta endavant una investigació. Exacte. Sí. Arribem a un bon port de la investigació. Sí, bé. La qüestió és que els plasticanimals dels que parle al llibre són uns ninotets de plàstic que el protagonista té a casa, perquè és un... Bé, no és ni un xiquet ni una xiqueta. Està escrit de tal manera que el lector pugui ser tant un xiquet com una xiqueta. La qüestió és que el protagonista és molt desendreçat, té molts ninotets de plàstic en la seva habitació a un cistell i els seus pares li diuen que estiga un poc més endreçat i que no faci escampada. De manera fantàstica, quan en un moment en el que el protagonista es troba sol a casa, hi ha un tornado que fa que escampa tots els plasticanimals per tot el pis, però s'escampen de manera ordenada. Cadascú dels animals se'n va al lloc on, en la terra, al bioma on de manera natural viuria. Aleshores, de manera fantàstica, aquests plasticanimals prenen vida, com a la pel·lícula aquella de Jumanji, en què els animals se feien de veritat, i el menjador de casa es transforma en un desert, el bany es transforma en una selva tropical, la nevera es transforma en una tundra, i el protagonista ha de fer esforços per reubicar tots els animals al seu cistell. Les il·lustracions també són teues? Són meues. Què podries dir? Això resulta més fàcil, no? Sí, sí. Perquè no tens ja... La relació és en uno mateix, no has tingut una altra persona que has de transmetre tot el contingut que tu volies. Sí, no és la primera volta. Tinc una altra novel·la publicada a Monada, que es diu Món Animal, que va guanyar el Premi de Puçol de narrativa. I s'ho publicarem en 2010. Exacte, i també em van deixar que participés fent la il·lustració de la coberta. O sigui que amb la relació que tinc amb ells és fluida i em deixen clavar els meus dibuixos. Biòleg posat a escriptor o biòleg que difon la ciència? Perquè sí que m'agradaria també que parlares d'aquesta tasca de difusió de ciència que fas mitjançant una sèrie de tallers en els menuts. Sí, jo estic preparant un concepte que es diu l'Aula de Ciències Itinerant, i és una forma de mostrar als xiquets el que és l'ofici del naturalista. Jo al llibre ja parle, hi ha un personatge fantàstic que és un científic, un explorador del Kalan Latura, que treballa al Serengeti, que li diuen Murray Atkinson, i de forma fantàstica apareix a la novel·la. Bé, apareix a la novel·la si el lector és capaç d'arribar, perquè com hi ha distintes trames, com a premi, pots arribar a conèixer aquest explorador. I la gràcia és que la premissa que es dona al llibre és que no cal anar al Serengeti per observar animals salvatges, sinó que jo introduïsc un concepte que és el d'animals urbans o urbanimals, i són tots aquells animals que estan a la ciutat i que senzillament ixint al carrer i observant els que hi ha, formigues, panderoles, arnes, falciots, xoriguers, gats, rates de claveguera. Tot això és una fauna salvatge que no cal anar i fugir a un món llunyà com pugui ser l'Àfrica, sinó que en la teva mateixa ciutat pots observar les relacions que s'estableixen entre els animals. Què estàs preparant en aquests moments?
També novel·la juvenil, més animalets... Estic iniciant una història un poc més per a un públic més major i és del que se sol anomenar ciència-ficció dura, que és la que escriuria un científic, tractant de ser acurat en tots els termes i els conceptes que s'apliquen en la història. I amb això estic de moment. De moment, mentre arriba aquest nou treball de ciència-ficció, ens quedem en la rebel·lió dels plàstics animals. Jordi Colonques, un plaer. Moltes gràcies.